Cerquem a l'usuari a l'equip administratiu. Per poder entrar a l'apartat de facturació, tenim dues opcions. 1. Anem a la pestanya Visites del menú principal i escollim Visites programades. Posem el cursor sobre la visita que s'està realitzant, cliquem el botó dret del ratolí i seleccionem Inserir, règim de finançament. A continuació, triem el tipus de cobertura i cliquem la pestanya de facturació a tercers. Dos. Anem directament a la pestanya Facturació a tercers del menú principal i escollim Registre de factures. Compromís de lliurament. Per poder generar aquest document, només cal que posem a l'apartat Finançament el tipus de cobertura. En aquest cas, assegurança escolar. Seguidament, cliquem el botó Documents i generem el compromís de lliurament, que certifica l'assistència al CAP i el compromís de lliurar al centre el volant d'assistència de la mútua. Un cop tenim les dades actualitzades de l'usuari i tota la documentació, en aquest cas l'informe de la visita sense antecedents patològics i el volant de la mútua aportat per l'escola, podem fer la factura. Una vegada dins el programa de registre de factures, ens trobem tres apartats ben definits: identificació, finançament i detall factura. A l'apartat d'identificació, el programa rescata automàticament totes les dades de l'usuari. Per tant, només haurem de comprovar que siguin correctes. Finançament. Primer, hem de seleccionar el tipus de cobertura dins l'apartat finançament. En aquest cas, assegurança escolar. A la pestanya Mútua trobem un desplegable en el qual haurem de cercar la mútua de l'escola. Cal afegir també el número de pòlissa, la data de caducitat i, si cal, les observacions. Anem ara a la pestanya Dades accident. Ens demanarà guardar les dades. Acceptem i seguim. Aquest apartat cal emplenar-ho amb totes les dades que disposem de l'escola. Nom de l'escola, domicili, telèfon, mútua, data i hora de l'accident, data de l'assistència. També podem incloure una petita descripció de les lesions. Com més informació posem, més completa serà la factura. Un cop tenim totes les dades afegides, anem a detall factura. En el moment que guardem per primera vegada, es genera un número provisional de factura. En concepte facturable, cliquem la fletxeta i seleccionem les intervencions que s'hagin dut a terme. A la quantitat, anotem el total de serveis prestats i, per defecte, ens pot agafar la data del dia actual. Compte perquè ha de coincidir amb la data de la visita, que podrem confirmar mirant l'informe clínic. Comprovem que totes les dades siguin correctes i passem la factura definitiva. Cliquem a Documents i imprimim dues còpies de la factura i dues còpies de dades de l'accident. Fem fotocòpia de tots els documents, en aquest cas l'informe clínic i el volant d'assistència de la mútua, i els adjuntem als documents que acabem d'imprimir. Tramitem la factura seguint el circuit establert a l'equip.